cada cop són més les persones que tenen intolerància o algun tipus d'al·lèrgia. Per això, avui que estem parlant d'espanellets, també hem volgut saber quines opcions tenen totes aquelles persones intolerants o celíaques. Per això hem vingut a conèixer la Isabel de Cala Maria. Què tal, Isabel? Bona tarda. Hola, bona tarda. Primer de tot, el vostre establiment només fa pastes, pa, reposteria, sense gluten i sense lactosa. I sense lactosa, això mateix, sí. Aquí tot és un obrador llibre de gluten. Creus que a Badalona, o sigui, la gent que ve troba a faltar una opció d'aquestes? Perquè hem vist que no para d'entrar gent constantment. És perquè potser, no sé si és que no es fien d'altres llocs, però aquí que estigueu especialitzats els hi dona una confiança. Home, és una garantia el que sigui un obrador que no es faci res en gluten, és una garantia per la gent que és celíaca, clar. O sigui que aquí, clar, tenen una garantia d'això. Uh-huh. I ara, per exemple, que ve la castanyada, què tenim pels celíacs? D'especial per la castanyada tenim... Sí, a veure, si ens ho ensenyes. Hem fet aquí uns panellets... A veure, treu-me, fa molt bona pinta, eh? Mira. Tenim aquests que són de coco, tan boníssims. Tu ja em deies que els panellets de normal no porten gluten. No, el panellet normal no és un producte amb gluten. Uh-huh. I llavors aquests d'especial? Aquest el que tenen és que estan en un obrador sense contaminació creuada. No hi ha contaminació de gluten i llavors clar, la gent que és celíaca poden menjar aquí amb tota tranquil·litat. Uh-huh. I també veig que tens galetes de Halloween. Me'n treus alguna? A veure. Sí. Així ja ho veiem tot. Uh-huh. Les galetes sí que algunes porten llet o no? Les galetes porten llet sense lactosa. Vale. Que et posaré. Tot és sense lactosa. Uh-huh. I Isabel, quin és el perfil de la gent que ve aquí a la cafeteria? Tothom té alguna intolerància o celiaquia? No, molta gent entra sense saber què és un obrador sense lactosa, o sigui, un obrador sense gluten, i després s'ho troben. O sigui, que diuen, aquest dematí una noia diu que bo que està aquest pa, que bueno, que això ja és molt per nosaltres, perquè el pa, clar, sense gluten és molt més difícil de treballar i d'aconseguir una recepta, però bueno, estem molt contents. I per exemple, la recepta d'aquestes galetes o de qualsevol altre tipus de reposteria, podríem dir, què és el que utilitzeu com a substitutiu? Aquí em deies la llet sense lactosa, però també hi ha algun altre tipus d'ingredient que podeu fer servir? Clar, no, home, el que no fem servir són farines que tinguin gluten. Fem servir farines que són sense gluten. Uh-huh. I després la llet que utilitzem, que fem servir, és una llet sense lactosa. Però fem servir diversos tipus de farines, clar. I noteu ara perquè ve estem a la castanyada, notes que la gent que entra potser diu, ai, doncs els panellets... també els puc comprar aquí. Notes un petit augment pel tema dels panellets o no? Encara no, perquè la gent ara ens està trucant per preguntar. Jo penso que el tema de la compra serà més de cara... Ara, bueno, es van portant, però no tant. Jo penso que serà més... El dia 31 i el mateix, sí. No? Home, aquí tenen una garantia total, que a vegades ens costa perquè ve gent que vol menjar-se un entrepà de fora i hem de dir, explicar que no poden per la contaminació i bueno, a vegades això fa com que se sentin incòmodes o és una cosa que a vegades no ho entén les persones que no tenen aquesta, que són celíacs, vaja. I com veu decidir obrir un forn tan especialitzat? Això ve perquè tenim un familiar que és celíac i bueno, van detectar que li costava molt quan anava a vacances per comprar pa, per tot, que tenia molts problemes per poder menjar coses com molt normal, no? Com normals, molt normals. Bueno, sí, un entrepà, unes galetes com veiem aquí, uns dònuts, tot això. I llavors arrel d'això, bueno, pues es va fer, l'obrador és una altra persona, que és la propietària, i la família és ella, i ella va ser la que va decidir fer... Uh-huh. I Isabel, també, per exemple, veig que tens... T'ho dono i passem cap allà. Ho traiem. Isabel, de normal, nosaltres hem estat aquí tot aquest matí i no ha parat d'entrar gent. Em deies que molta gent no sap que sou una pastisseria. Li dieu pastisseria, forn, de sense... Un forn. Un obrador. Nosaltres li diem a l'obrador. Uh-huh. Però suposo que també la gent que ve que té aquesta intolerància o té una celiaquia... saben que existiu. Home, clar, a boca a orella, suposo. Estem a les xarxes, hem participat aquest any a la Fira Internacional Sense Gluten i això ens ha donat a conèixer a Catalunya, perquè era, bueno, ha vingut gent de tota Catalunya, més que li deien internacional, però ha sigut més de... I arrel d'això, sí, mira,